Bon dia, Tarragona, amb Ricard Lahoz. Hola, què tal? Bon dia, benvinguts a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona. Després de repassar l'actualitat d'aquest matí de dilluns, 4 d'octubre, obrim el temps de l'entrevista. Avui amb l'alcalde de la ciutat, Pau Ricomà, per repassar els principals temes d'actualitat de Tarragona. Alcalde Ricomà, molt bon dia i benvingut. Molt bon dia. A punt de complir els primers 4 mesos del nou govern, del que es va crear el passat mes de juny, amb la CUP i Junts per Tarragona, i Esquerra Republicana, evidentment, el seu partit. Tenen més mans, però han perdut la majoria. Vostès, quin balanç en fa d'aquests 4 mesos? Doncs, sincerament, molt positiu. I dic de veritat, l'entrada dels conselleres de Junts i de la CUP, jo crec que, de moment, estem veient, d'una banda, una capacitat de feina molt important, un coneixement i una implicació en respectives àrees també molt important, i també una lleialtat de grup que crec que es demostra no només en cada ple, sinó en les nostres reunions. Som un govern que fa pinya, perquè tenim molt clar que el canvi a Tarragona és necessari, que el canvi a Tarragona encara ha de fer moltes passes, però amb això estem absolutament coordinats i decidits. Ara, però, només té vostè 13 vots dels 27 del plenari garantits per tirar endavant les principals iniciatives. I ara a la cantonada tenim ja el debat dels pressupostos. Caldrà pensar en els pressupostos del 2022. Amb quina altra força política pot sumar la majoria? Bueno, d'entrada abans tenia 9 de garantits, ara tenim 13, hem avançat, no? En tot cas, el que sembla que és normal i lògic és que el nostre soci natural sigui Carles Aguilar. Amb ella vam fer el programa de govern, els acords d'aquest govern que ara hem ampliat són bàsicament els mateixos programàtics, per tant, no hi ha diferències de criteri, al contrari, segueix sent un programa transformador, un programa d'esquerres, i comptem, sobretot, amb el seu... A veure, intentarem que es doni suport, sobretot a partir d'allò que compartim, i en aquest sentit serà una línia de treball. També treballem, evidentment, amb altres grups. En qui ens costarà més? Segurament en qui fins ara no ha decidit ajudar en res, en qui ha fet un bloqueig sistemàtic de tot, que en aquest grau és el grup majoritari del Partit Socialista, que, evidentment, 2 anys i mig, vaja, ha fet una política sala més per dir alguna cosa, el trampisme, allò de dir tot és dolent, tot és negatiu, tot va així, si hi ha una iniciativa intentarem bloquejar-la, etcètera, que amb una posició que, per exemple, podem comparar amb la que fa Esquerra a Barcelona, que és capaç de pactar pressupostos. Aquí no hem vist la mínima intenció en cap moment de fer res constructiu en aquests 2 anys i mig. Per tant, la prioritat serà parlar amb Carla Aguilar, l'antiga sòcia dels comuns, però si arriba el cas, si no pot aprovar els pressupostos, es planteja una moció de confiança, que és un mecanisme que tenen els alcaldes per tirar endavant, doncs, això, la matèria pressupostària? Bé, les alternatives sempre existeixen. Nosaltres el que volem és aprovar pressupostos amb una majoria suficient, i això estem treballant per això. Qui arribarem? Doncs, evidentment, Carla Aguilar és una opció, però també hi ha altres opcions si volen construir. Ja dic, d'entrada, el que em sembla menys pràctica és la del Partit Socialista, perquè realment han sigut 2 anys i mig de bloqueig i encara continua amb alguns temes a bloqueig sistemàtic. Per tant, nosaltres buscarem tothom que vulgui ajudar a Tarragona. Amb la situació del nou govern, que va néixer el passat mes de juny, va quedar en una situació també delicada, fràgil, el conseller Hermann Pinedo, acusat de trànsfuga per l'oposició, així va ser tillat durament el passat dilluns. Seguirà patrimoni? Mantindrà totes les competències en el que queda de mandat el senyor Pinedo? Primera, el que he d'assenyalar és que em sembla que la campanya d'assetjament cap al senyor Pinedo ja passa tots els límits. El senyor Pinedo es va haver de sentir l'altre dia, a l'últim ple, unes expressions que realment jo crec que ningú ha deixat a cap company en un ple, i a més que són injustes. El senyor Pinedo, perquè fos trànsfuga, hauria d'haver millorat la seva condició, i no l'ha millorat en absolut, fins i tot ha perdut algunes competències. Per tant, el senyor Pinedo està on està el govern, d'aquí no ha canviat, un govern que recordo que vam ampliar, que vam demanar a Comú Podem que es quedés el govern, i va ser, en tot cas, la consellera Carla Aguilar, que va decidir no quedar-s'hi, però el senyor Pinedo ni va millorar la seva condició, ni en cap sentit nosaltres ho podem considerar com a trànsfuga. A més, és una situació que genera, jo crec, més per les dificultats internes que té la seva agrupació, ja manifestada moltes vegades i en molts temes, que en una situació que tingui res a veure amb Tarragona. I seguirà patrimoni? Mantindrà les competències de patrimoni? Evidentment, seguirà patrimoni i, a més, seguirà patrimoni perquè està fent una bona feina. Ara mateix ara comencen les obres de Cala Capítol, un tema històric, però no només aquest. No sé si som massa conscients perquè els temes que tenen que veure amb el manteniment dels edificis patrimonials no són notícia, no s'ha inaugurat un monument, però s'ha treballat moltíssim a la muralla, ara mateix s'està treballant a la Torre del Pretori amb unes feines de manteniment que no s'havien fet mai en moltíssims anys. Per no parlar ja de tota la feina feta a l'amfiteatre, que el van agafar a l'amfiteatre amb un estat absolutament deplorable, no? Per tant, jo crec que la feina de Pinedo al davant del patrimoni és més que positiva i no té cap motiu que la ciutat perdés un actiu com ell. Li anava a preguntar precisament per les obres de Cala Capítol, que començaven la setmana passada, però per contra hi ha un tema sobre la Torre de Minerva i l'escàndol que hi ha hagut aquest passat estiu amb una actuació de l'empresa que hi havia d'actuar. Vostè creu que ha d'haver-hi alguna responsabilitat tècnica o política dins del consistori? La qüestió ara mateix és que des d'un punt de vista de l'empresa encarregada ja hi ha una reclamació via judicial. Estem pendents encara de l'informe que vam encarregar jurídic per saber les responsabilitats internes que puguin haver. Per tant, esperem l'informe que s'està encara elaborant. En tot cas, vostè com a alcalde, com qualifica els fets? Home, evidentment, els fets són lamentables. Són lamentables. Ara, jo ara mateix, abans de tenir un informe, aventurar-me a assenyalar qui té la responsabilitat màxima d'aquest tema, doncs no ho faré, evidentment. Per això estan els tècnics, perquè assenyalin exactament cap on hem d'anar. Però, evidentment, és un fet lamentable que no s'hagués hagut de produir mai. Amb el canvi de govern, com arrencàvem en l'entrevista, l'alcalde Pau Ricomà va deixar les competències de cultura, però va assumir les de turisme. Avui no li preguntaré per turisme, si em permet, perquè ja fa una roda de premsa de balanç de la temporada turística, per tant ja tindrem temps d'escoltar-lo. Però sí que en relació amb cultura, vostè sí que ha mantingut les competències sobre el projecte de Tabacalera. I aquest estiu hem tingut una mena de canvi, de gir de guió, amb la decisió del Departament de Justícia de demanar la Tabacalera per construir-hi el Fòrum Judicial de Tarragona. I davant d'això, la postura de l'Ajuntament, quina és? Cedir tota la Tabacalera a la ciutat judicial? No va per allí. Primer que res, hem de dir que sobre la Tabacalera el que hi havia és una mena de concurs d'idees, de dibuix, però no hi ha cap projecte. O sigui, en 12 anys no s'havia fet cap projecte concret sobre res de la Tabacalera. Per tant, estem en aquest punt. D'altra banda, les negociacions amb justícia perquè contemplessin la possibilitat de fer la ciutat de justícia a la Tabacalera ja existien amb l'anterior govern. Vam començar a treballar amb l'anterior administració, amb la consellera Capella, i ara ha continuat. Per nosaltres és molt important que Tarragona tingui ciutat judicial. I crec que tots els professionals... Aquesta és una obvietat. I és una obvietat perquè, a més, altra obvietat molt clara és que són l'única capital de demarcació que no la té. I que això facilitarà molt la feina a tots els professionals i també fins a totes les persones que tenen que atendre situacions, diguem, de tipus legal. Primera, la determinació que sigui a Tabacalera l'ha d'acabar prenent el Departament de Justícia. Nosaltres ho oferim. Nosaltres el que podem fer com a ciutat és oferir el nostre espai. Segona, aquest espai de cap manera seria tota la Tabacalera. De cap manera. En tot cas, seria aproximadament una tercera part del que és l'edifici noble de la Tabacalera. I, si vol, m'explico. Aquest edifici noble, el que hi hauríem d'haver són tres equipaments importantíssims. La Biblioteca Provincial, el Museu Arqueològic Nou, que estaria, evidentment, tocant a la Necròpolis, i a la ciutat judicial. Hi ha espai per tots tres, perfectament. Com han fet aquest puzle, o què sobraria d'aquí? Home, jo crec que aquí el que havia, un dibuix molt poc realista, i és que amb l'edifici principal, amb la part longitudinal que hi ha a la façana... Mirant des del jardí. Tota la façana, doncs estava previst que anés un museu de la ciutat, un museu d'història de 9.000 metres. Crec que és una proposta gairebé una ocurrència. En primer que res, perquè el museu potent de la ciutat, el que on tenim alguna cosa a explicar, serà arqueològic, i el museu de la ciutat pot existir per altres dimensions. Pensem 9.000 metres. Primer, fem un projecte museogràfic de 9.000 metres només des de l'Ajuntament, perquè és un problema municipal i és absolutament inviable. Però és que més el manteniment d'una plantilla així, que podem posar-la amb 60-70 persones, evidentment és un projecte que és perquè no es faci mai. Per tant, el que volem és que s'utilitzi de la Tabacalera per diferents usos i, evidentment, nosaltres posem a disposició. En tot cas, una possibilitat de museu d'història en unes dimensions més normals, home, seria si al moment que estàs traslladi al Museu Arqueològic a Tabacalera, doncs es quedés lliure aquell edifici, un edifici de 2.000 i pico, 3.000 metres, sí que és una altra cosa. Però un edifici de 2.000 metres per un museu de la ciutat, evidentment, entenent que la part més important, que l'arqueològica, estarà fora, doncs, sincerament, supera qualsevol anàlisis de viabilitat. Perquè la gent ens entengui, doncs, alcalde, si ens posem en el jardí, en la façana principal de Tabacalera, a mà esquerra, tocant la Necròpolis, tindríem el futur Museu Nacional Arqueològic, a mà dreta, segurament, tocant el carrer Manel de Falla i a les noves construccions tindríem la ciutat judicial. Exactament. I la biblioteca? Sí, sí, la biblioteca tindria... En un dels magatzems o també l'edifici noble? No, l'edifici noble, l'edifici noble. O sigui, la ciutat de justícia que faria la banda dreta i una part de l'edifici frontal, i la biblioteca faria alguna cosa semblant, la part esquerra, l'edifici frontal, i una mica de l'altra. Quedaria els metres de sobres, perquè estaríem parlant d'uns 8.000 metres aproximadament, i encara ens quedarien 10.000 metres per el Museu Arqueològic, que parlant amb els que, inclús la mateixa pròpia directora, ens diuen que sí, que és una capacitat, que són capaços, evidentment, d'omplir-lo, però més que bona per poder tenir un museu de primera línia. Les converses amb el Departament de Justícia estan prou avançades? Ara mateix està la pilota al seu de la taulada. La nostra voluntat hi és, ho hem expressat en de reunions, el nomenament, el pres de possessió de la degana del Col·legi d'Advocats, va venir la consellera, vam parlar, vam insistir, el compromís verbal hi és, ara falta que això d'una vegada per totes es materialitzi, aquí o en un edifici d'una nova planta, però que es materialitzi d'una vegada que Tarragona tingui ciutat de la justícia. Però per vostè és prioritari que vagi a la Tabacalera, si em permet l'expressió, perquè té ganes que s'hi faci alguna cosa? No, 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 en absolut. Per nosaltres és prioritari que es faci. En tot cas serà la Generalitat la que digui quina és la millor opció, però que la diguin d'una vegada. Nosaltres el que fem és posar a disposició. O sigui, si el problema és d'espais o de falta d'alternatives, nosaltres posem a disposició allò que tenim. Per tant, jo crec que més fàcil no podem posar-ho. Hem esmentat la Biblioteca Pública de Tarragona, el projecte de trasllat de la Biblioteca Provincial, que recordem és una competència de l'Estat, la gestiona la Generalitat, però és competència o és propietat de l'Estat. Li pregunto per la Biblioteca Municipal de Torreforta, perquè per vostè el tema de les biblioteques ja en campanya electoral va ser una prioritat. I ara ha quedat desert el concurs per redactar el projecte executiu de la Biblioteca Municipal de Torreforta. Això què suposa pel projecte, alcalde? Home, doncs, evidentment és un contratemps. Un contratemps i s'haurà de revisar les clàusules de licitació. Sincerament, suposo que són millorables. És una part tècnica, però, evidentment, el que hem de fer ràpidament és fer una nova licitació i, evidentment, volem veure amb aquest mandat acabar les biblioteques de Torreforta i Sant Pere i Sant Pau. És un problema tècnic? És un problema que es redacten les clàusules dels concursos filant molt prim? Jo no li puc dir si en aquest cas concret és un problema tècnic, perquè és una qüestió, evidentment, tècnica, però sí que és cert que masses vegades concursos de l'Ajuntament queden deserts. I em preocupa. Ahir les tecletes, i canviem de tema, canviem d'escenari, ahir les tecletes tornaven a fer activitats al parc de la ciutat. Recordem que a la primavera van començar tot un experiment amb el suport del govern, perquè el govern també va ja pressupostar una partida per començar a arreglar la Quinta de Sant Rafel. Hi ha novetats sobre aquest projecte? És a dir, aquesta és una prioritat pel govern que vostè encapçala? Bueno, efectivament, és molt important donar alternatives en tot cas als infants que puguin gaudir la ciutat d'una altra manera. D'una banda, les tecletes, evidentment, amb aquesta ajuda municipal afronten aquest trimestre amb activitats al parc de la ciutat, sobretot, però a partir dels principis del següent trimestre ja està preparat o està previst que sigui el propi Ajuntament, d'acord també, amb participació d'entitats, pot ser el propi Ajuntament, a partir de l'IMET, de l'Institut Municipal d'Educació, i també de la xarxa de centres cívics, que utilitzi el parc de la ciutat com una mena de centre cívic a l'aire lliure. Centre cívic, ludoteca, centre de formació, moltes més coses, centre cultural, etc. És una experiència que volem explorar fins al final, perquè Tarragona té un clima que és una meravella I és cert que tenim la tendència natural, suposo, d'intentar fer totes les activitats sempre amb equipaments. Però hi ha moltes activitats que no cal fer els equipaments. Al contrari, fer-les a l'aire lliure te dona un munt de possibilitats, d'oportunitats, de socialització, de coneixement de la mateixa flora, de coneixement d'altres realitats, i molta més llibertat de moviment, sobretot pels nens. Per tant, volem fer aquesta experiència que ve a ser com una mena de centre cívic, centre lúdic, centre d'experiències de tot tipus educatius, infantils, culturals, i evidentment l'experiència prèvia, aquesta arrencada de les tecletes ens va molt bé, ens orienta molt, i ara toca a l'Ajuntament fer aquest altre pas que esperem que sigui experiència d'èxit, perquè bàsicament és això, no intentar encasillar la gent en espais tancats, sinó aprofitar el meravellós clima que fa Tarragona i els espais que tenim per donar-los vida i també, d'una banda, socialitzar de canalla. Això ho voldríem fer, diu, a partir del proper trimestre, és a dir, a l'inici de l'any que ve? La nostra intenció seria, en principi, arrencar-ho al principi del segon trimestre del curs. I a la part de la ciutat com a tal? Hi haurà millores en mobiliari urbà, en jardineria? Hi haurà millores a curt termini, també hi haurà transformacions a llarg termini. El que no farem nosaltres ara mateix és posposar qualsevol actuació a les millores, diguem, urbanístiques o de disseny del parc. Tot això té una altra dinàmica que segurament per tots els temes que tenen a veure amb contractacions, etc, concursos, etc, tenen una dinàmica més lenta, però evidentment s'ha demostrat que l'ocupació efectiva del parc amb les tecletes ha funcionat molt bé i és una línia de treball que volem explorar i, a més, aprofundir. I actuaran a la Quinta de Sant Rafel? Perquè insisteixo el que deia fa un moment, que hi ha un pressupost, no? I crec que els consellers Xavi Puig i Armand Pinedo estaven treballant i m'imagino que, si volen fer tantes activitats, com a mínim netejar una mica l'edifici. Efectivament. Serà un treball que també es farà, però jo diria que porta una altra dinàmica temporal. Jo no sé si a principis del segon trimestre quina situació estarà la licitació de l'actuació que pugui tenir la Quinta de Sant Rafel, però en tot cas, i dic això independent, de que ja comencem a fer activitats. Quin ús creu que hauria de tenir la Quinta de Sant Rafel en el futur? Encara que estem parlant de mig i llarg termini. Jo crec que ha de ser un ús públic, però en aquest cas també ha de ser un ús molt compartit. Jo crec que ara mateix prendre una decisió exacta sobre què s'hi farà, el que s'ha de fer és, evidentment, fer els obres de manteniment, arreglar-ho, però després l'ús jo crec que ha de ser un ús que la ciutadania també intervingui molt en la seva decisió. Una altra de les qüestions sobre la que vostè ha incidit molt els darrers mesos és el tema dels trens, aquests dies que més torna a ser notícia, en aquest cas per vagues de maquinistes i un altre cop retards i un servei deficient de trens. El tema de les mercaderies. Vostè es va arribar a reunir amb tots els alcaldes de la comarca. Ara sembla que estem en un moment d'impàs. Hi ha una partida pressupostària de l'Estat per aquest any per començar un estudi tècnic, però a partir d'aquí, què? Perquè les obres del Tercer Fil s'està fent, estan provocant molèsties als veïns, hi ha talls de trànsit. Què volen fer? Bé, el primer que està claríssim és que Tarragona està en una situació amb un laberint ferroviari molt complicat i que l'única manera de resoldre aquest laberint, el primer que res, treure aquesta peça, que és treure les mercaderies per on viuen les persones. Per tant, és claríssim que anarà cap allí. Ara mateix el que estem fent, jo crec que és intentar, doncs, influir perquè la partida destinada a l'estudi que ha de fer l'Estat sobre el nou traçat s'ampliï. La partida de seva manera és insuficient i, per tant, s'ha d'ampliar. I vostè, que pertany a Esquerra Republicana, que és un partit amb uns vots decisius a Madrid? Doncs jo faré el possible perquè els meus diputats de Madrid facin servir la seva influència perquè aquest tema entri. Però és que és un tema que jo crec que no és un tema només d'Esquerra Republicana. Jo crec que aquí, sincerament, hi ha una pinya de territori, hi ha una unitat que hem d'aprofitar. Nosaltres, evidentment, amb els nostres diputats, si farem que això ho posi en valor, però estic segur que els diputats dels altres partits de la circunscripció també ho faran, perquè és un tema en què no hem de fer partidisme, no acabar sent, com espero que sigui, un èxit de ningú, sinó que ho ha de ser de tots, perquè malament aniria si mercadegéssim electoralment amb un tema tan important com aquest. I ja que parlem dels pressupostos de l'Estat, i ja que parlàvem abans de la biblioteca pública, que també depèn de l'Estat, aquesta no hauria de ser, per exemple, també una prioritat per Tarragona per defensar davant dels pressupostos del govern espanyol? Efectivament, i ho és, i ho està sent, i a les nostres converses ja estan posant alguna a la taula. No només la biblioteca, sinó també el Museu Arqueològic. Són dues peces importantíssimes que haurien de tenir un projecte ja pressupostat. Parlant de les relacions amb l'Estat, no sé si amb el tema de carreteres, que vostè s'hi va reunir fa uns mesos, hi ha hagut algun avenç pel tema parlava, per exemple, del carril bici en el tram de la 340 fins a la Mora. Sí, tenim constància que el projecte de carreteres està avançant molt bé i que molt aviat sortirà la licitació. És un projecte que prepara, evidentment, el Ministeri, no nosaltres. Sí que val a dir que d'aquelles reunions que van ser positives, bàsicament perquè va haver una concordància d'objectius. Vam entendre els dos els que necessitàvem. El traspàs de carreteres estava ja, aturat a Tarragona durant bastant de temps, perquè l'anterior govern prioritzava una cosa que pot estar molt bé però que a l'Estat no l'interessava. Prioritzava fer dues rotondes, una torre forta i una llevant. Però estan parlant ara mateix d'altres temes. L'important és la descarbonització, és la mobilitat sostenible. I si trobem punts de contacte amb això, doncs és el que van fer. I en aquest sentit, quan es van parlar de fer el carril bicicleta que arribi a llevant, quan es van parlar de fer el pont que uneixi el centre amb Ponent, que és molt important perquè poder permetre anar amb bicicleta i caminant, i el que sempre s'ha dit, no? Unir aquestes dues parts tan importants de la ciutat. Quan estem parlant d'això, estem parlant precisament del que mateix l'Estat té els seus objectius. I en aquest sentit vam arribar a aquesta alineació, em consta que està avançant bé i segur que ho veurem. Avui estrenem un nou format al Bon Dia Tarragona, en què l'entrevista, en aquest cas a l'alcalde Pau Ricomà, l'acompanyem també d'un company periodista, en aquest cas l'Octavi Saumell del Diari Tarragona, que el convidem a que s'incorpori a l'estudi per compartir els darrers minuts de l'entrevista i després fer una mica d'anàlisi. Abans, però, de donar pas a l'Octavi, una pregunta sobre la Generalitat, en aquest cas sobre un equipament competència de la Generalitat. Hem parlat de l'Estat. Com tenim el Palau d'Esports? Alcalde, finalment, després de ser centre de vacunació i de fer de capital sanitària, per cert, que el Palau d'Esports ha servit per fer de capital sanitària, potser no de capital esportiva, però sí de capital sanitària, li podrem donar ús de manera ja més o menys immediata? Bueno, la capital esportiva ho farà molt aviat. De fet, no només el Palau d'Esports, sinó el seu entorn, ja han tingut ja algunes intervencions importants pel fet que ara mateix s'hagi climatitzat la piscina de Sílvia Fontana i que es pugui utilitzar durant tot l'any. Ha sigut una iniciativa d'aquest govern, com ha sigut la de poder posar una pista per patinatge i poder fer patinòdromo al Valòdrom, una cosa molt demandada sobretot pels clubs aquests. Són aquesta mena d'esports que potser no tenim la idea com a massius, però que cada vegada tenen més interès. Pel que fa a la part, diguem, administrativa, per part nostra està feta, ja està al registre. Ara, en tot cas, està a part del Patrimoni de la Generalitat, que pel que ens han dit, en molt poc temps, si estarà feta la inscripció, ja podrem posar-ho de totes maneres. Estem en aquest punt ja d'acabar tot un procés administratiu llarg, feixuc, començat bàsicament per una molt mala presa de decisions que va portar a un moment de delim jurídic a aquest tema. Estem al final, jo crec que és qüestió de molt poc temps, de pocs mesos, i ja d'una vegada per totes que el Palau d'Esports sigui definitivament de la ciutat. I recordo que abans deia també la posició del PSC absolutament de bloquejar propostes, que n'hi ha unes quantes, que podríem anar enumerant. Una claríssimament va ser la del Palau d'Esports, que després de tot l'embolic jurídic que van posar a la ciutat, resulta que a l'hora de buscar solucions va fer tot el possible per no trobar-les. Saludem a l'Octavi Saumell. Octavi, molt bon dia. Hola, bon dia. Company periodista del Diari de Tarragona. Endavant. Bon dia, alcalde. Molt bon dia. Li volia comentar sobre el projecte de Carril Bici. Hem parlat aquí de mobilitat sostenible amb el projecte de la Mora, de Llevant, etc. Volia comentar sobre el carril bici que va de Sassalades a la plaça Imperial Tàrraco, que si res no canvia, aquest 8 d'octubre, aquest divendres, acabarà doncs amb el tancament del quiosc de la plaça Imperial Tàrraco. Avui tenim un article de la presidenta de la Cambra de Comerç que li demana que sigui sensible i que salvi el quiosc. PIME, QGT, comissions, també li han demanat. El ple de dilluns passat, doncs l'Ajuntament per majoria va aprovar una moció que l'instava a intentar estudiar el manteniment. De moment tenim en l'expedient un sol projecte de la licitació, l'adjudicació, la formalització del contracte de les obres que van començar fa 4 mesos. Aquest cap de setmana el regidor Xavi Puig ha dit que el projecte que preveu que sigui incompatible el carril bici amb el quiosc que s'està tramitant. Jo li pregunto des d'aquí, amb el període que queda per acabar les obres, que és l'1 de desembre, hi ha marge per intentar salvar la caseta del quiosc? No li dic el negoci del quiosc, el negoci acaba la concessió el 8 d'octubre i sabem que és difícil, però hi ha marge per intentar salvar, com a mínim, la construcció. Bueno, primer que res, si em permet, no és que busqui un article, sinó que porta el seu diari una setmana sencera fent articles, cròniques... Línia editorial. No, de tot tipus. Amb algunes amb un nom tan curiós i divertit com Quios, Patrimoni i la Humanitat. Sincerament, a mi molta gent em pregunta què li passa al diari. Què li passa al diari i quina mania que ha fet amb el quios, perquè a Tarragona s'han tancat diferents quioscos, com van anar a Ballesteros, s'ha acabat concessions, i no ha passat res. I ara, en canvi... Estaven buits els quioscos aquí. No, perdona, que l'ISTCC no estava buit. L'ISTCC estava treballant i es va acabar... Aquests senyors van entendre que acabava la seva concessió i aquí es va acabar... I es va tirar a terra, no va haver cap alternativa. Per tant, ara, no sé, molta gent me diu què li passa al diari? Doncs no ho sé, no sé què li passa al diari. Aquí hi ha un fet claríssim. Primer que res, Tarragona, d'una vegada per totes, fa una xarxa d'aquelles bicicletes que és una aposta claríssimament per la mobilitat sostenible i per la descarbonització, que a més està en un punt, que és el punt Imperial Tàrraco, que a més, afegit, és segurament un dels punts amb més impacte de CO2 de la ciutat. Per tant, aquí hi ha una aposta claríssima per la mobilitat sostenible. Aquesta aposta coincideix amb el temps en què hi ha un quiosc que s'acaba la seva concessió de 50 anys. Aquest quiosc, evidentment, és de l'Ajuntament. Per tant, ningú es fa fora, ningú se li fa, senzillament aquest quiosc s'acaba. Llavors, amb aquest quiosc sobreposen solucions, però les solucions que evidentment ha de passar per un nou concurs, no pot ser d'altra manera, perquè aquí només barregen diferents versions. Per tant, es pot fer un nou concurs amb un quiosc que ja existeixi i, en tot cas, es pot arribar a la situació de donar en precari durant un temps la gestió d'aquest quiosc. Però això se pot fer només, perquè això ho diu la secretaria, els informes jurídics, només se pot fer amb una construcció que existeixi. El fet de desplaçar només un metre al quiosc ja és una obra nova, ja és il·legal, absolutament il·legal, fer-ne una concessió precari, fer-ne un precari. Per tant, la situació és aquesta. Què volem assegurar? Primer que res, mobilitat descarbonitzada, seguretat pel vianant, perquè, clar, deixar un carril bicicleta just a la porta d'un quiosc, evidentment, el risc és enorme, perquè un quiosc no és una activitat d'aquestes. Fins i tot és molt més perillós, moltíssim més, que una parada d'autobusos. L'autobús, al final, és una parada que en un moment donat la gent puja a l'autobús. Un quiosc és un degoteig, continu de persones. Per tant, que això interfereixi amb un carril bicicleta és d'una gran perillositat, cosa que no farem. Dit això, el que fem, senzillament, és buscar solucions acordades. Si no es troben, doncs mira, a vegades políticament es volen fer però jurídicament no es poden fer, com és aquest cas. Llavors hi ha dues alternatives: o que les persones puguin anar a un quiosc com el que ja existeix, per exemple a Vidal i Barraquer, mentre no es faci el concurs, o senzillament esperar-se que hi hagi un concurs i licitar com qualsevol altre ciutadà, sense cap... Perquè, al final, amb aquella moció que va aprovar l'oposició, que és impossible de complir, perquè hi ha determinades coses que no són massa legals. Fins i tot arribava a apuntar gairebé un concurs premiant determinades coses, gairebé com a mena de traje a mida. Si això s'ha fet altres vegades amb altres governs, ja dic jo que nosaltres no ho farem. Acabem l'entrevista, alcalde, després de parlar de coses de molta actualitat. Hem superat ja el mandat, la primera meitat, volia dir, l'equador del mandat. Queda només un any i mig de mandat, li queda només un any i mig, el temps corre molt. Vostè té alguna prioritat? De totes les coses que té al cap, hi ha alguna cosa que pensi que l'ha d'enllestir o l'ha de deixar encarrilada abans de la primavera del 2023? No una, sinó moltes. De fet, a veure, jo no... Li demano una. No, primer, d'entrada. L'idea, i així ho he dit sempre, el que ningú es pot portar engany, l'idea que jo vull que se'n recordi per una obra especial determinada, doncs no és aquest el tema. Jo vull que se'n recordi per una ciutat que funcionava millor després de passar jo que abans de passar jo. Per tant, de què venim? Venim d'una ciutat molt mal administrada, amb uns problemes enormes. Ara, quan estem parlant de temes que podem parlar, estem parlant de sessió de temes que venen no de fa 4 anys ni de fa 6, sinó de 10 i de 12 anys. Podem parlar de temes de tabacaleres, podem parlar de temes de ciutat judicial, podem parlar de ciutat de repòs i vacances, podem parlar de molts temes, però que no són de fa 4, ni de 2, ni de 4, ni de 6. Per tant, temes com han tingut amb l'amfiteatre, que físicament s'enfonsava i aquí ningú se'n feia responsable i no posaven damunt la taula. Per tant, estem en una situació, sobretot, de posar la ciutat on era. I això hi ha un element molt important, i és la bona administració, la modernització de l'administració. I ara... li explicaré una anècdota. La primera vegada que em va veure, com vaig ser alcalde, me va trucar, i com que es coneixen fa molts anys, jo vine a veure'm, una persona que és Manel Sant-Romà. Manel Sant-Romà, saben qui és, un dels científics més importants de la ciutat, a més també té moltíssima experiència de gestió de ciutats. I el Manel me va dir, Pau, dic, oblida-te'n de tot el que més. Si tu en 4 anys aconsegueixes posar ordre a la casa, ordre vol dir administrativament, tècnicament, etc., ja hauràs complert molt més del que se pot demanar. Ell i jo sabíem que és una manera de parlar, que evidentment no es pot només posar ordre a l'administració, s'ha de fer més coses, però el que és claríssim és que l'administració és caòtica. Caòtica, per què? Perquè els departaments estan molt mal regulats, departaments que tenen moltíssima importància, tenen poc personal, i amb això estem reforçant aquests departaments. D'altra banda, recursos humans, tal com si era un verdader caos, i realment jo crec que ho estem redreçant. Pensi, com a anècdota també, que havia gent que tenia no un, sinó 2 triennis meritats sense cobrar-los. Estem parlant de 200 persones que tenien tots aquests triennis endarrerits. Això és una anècdota, i així em puc explicar moltes. Gent que fa una feina i no cobrava el seu plus, però en canvi una persona que feia 10 anys que no estava fent aquella feina l'estava cobrant. Una verdadera galimaties. Posar ordre aquí. I posar ordre tecnològicament. És importantíssim. Estem treballant en un ajuntament que era com a compartiments estancs, tecnològicament, evidentment, endarrerit, amb una capacitat de donar resposta a les sol·licituds telemàtiques molt baixes encara, però en coses tan fortes com que cada departament tenia la seva pròpia base de dades. També una persona, Fenomaça, em diu... La persona que té el seu cognom, Mela Geminada, i em diu, ostres, Pau, estic cansat que l'Ajuntament m'enviï requeriments i coses sense posar bé el meu cognom. I vaig escriure, i alguns m'ho envien bé i altres malament. I dic, no, alguns t'envien bé, no sé si per resposta a la teva o no, resulta que cada departament treballa la seva pròpia base de dades. I en un ajuntament, una ciutat del segle XXI, això pot ser caòtic. Estem en aquest punt. I també recordo que a més d'una conferència de ciutat de l'alcalde de Ballesteros deia la gran aposta pendent és la modernització de l'administració, això segur que ho heu sentit. No, aquesta és la gran aposta pendent, això encara... No, clar, per què? Segurament perquè és una feinada, perquè no porta rèdits molt clars, perquè no és molt visible... Però aquesta és la seva prioritat, doncs. Aquesta és una de les prioritats, evidentment, amb tots els traspassos que necessitem, amb modernització d'equipaments culturals, evidentment, amb la sostenibilitat de la ciutat, i aquí entra carrils bicicleta, entra les ajudes per plaques solars, entra la renovació de la flota d'autobusos i també de la neteja futura amb cotxes híbrids i també, sobretot, en un futur molt immediat ja, i ara mateix amb hidrogen. Aquesta és la nostra aposta, la sostenibilitat, la cohesió social i la cultura com a element central. Per tant, són moltes coses a la vegada a fer, però vull dir, hi ha una que és molt oculta, per això la vull dir, no perquè sigui la principal, molt oculta, absolutament necessària, que és la modernització de l'administració, cosa que donarà millor resposta a la ciutadania. Doncs ens quedem amb aquest desig, amb la vista ja posada en la segona part del mandat municipal. Alcalde Pau Ricomà, moltes gràcies per compartir aquests minuts amb els oients de Ràdio Ciutat de Tarragona. El deixem marxar, ens quedem amb l'Octavi Saumell, company del Diari de Tarragona. Moltes gràcies i fins la propera. Un plaer, moltes gràcies. Gràcies a l'alcalde de Tarragona, avui protagonista d'aquest Bon Dia Tarragona, que com us explicàvem estrena format incorporant un company periodista d'una altra mitja, en aquest cas l'Octavi Saumell. Octavi, analitzant una mica l'inici del curs polític i també l'entrevista amb l'alcalde, algun comentari, algun titular, alguna qüestió que vulguis destacar? Home, gran prioritat intentar aprovar pressupostos, a poder ser amb Carles Aguilar. Tots recordem el trencament, diguem, complicat que van tenir, el divorci que va tenir amb en Comú Podem, amb el manteniment d'Hermann Pinedo. Crec que la situació seria diferent amb els comuns si Pinedo no s'hagués quedat al govern. El fet que Hermann Pinedo, el regidor de Patrimoni, s'hagi quedat ha tensat molt la corda i, en fi, ha obert la porta a aprovar pressupostos. Si cal, com li has preguntat tu, amb moció de confiança, no es tanca cap... Ho veus difícil? Veus complicades les negociacions? Sí, perquè també ha tancat amb el PSC. Quedaria Ciutadans. Sembla difícil que Ciutadans pugui aprovar pressupostos al major ajuntament independentista de Catalunya ara mateix. Jo crec que és Carles Aguilar o prorrogats o moció de confiança, que recordem que la moció de confiança obre la porta també a la moció de censura. A banda d'aquesta qüestió dels pressupostos, sé que segurament ocuparà el debat polític durant les properes setmanes i mesos, algun altre apunt, alguna altra cosa que vulguis destacar de l'entrevista? Sembla que ara mateix el projecte que va més ben encaminat amb la Generalitat sembla que sigui el Fòrum Judicial. És un dels projectes històrics que té la ciutat compartint amb la Generalitat, perquè sembla que n'hi ha d'altres edificis buits que tenim a Tarragona, com a Tabacalera, que sembla que anirà una mica més lent, Sabinosa... A Tabacalera em refereixo al tema de la Biblioteca Provincial, al museu. Al Banc d'Espanya, doncs ara hi ha problemes amb les obres, amb el FEDER... Sabinosa està amb el POM també, doncs sembla que la Fòrum Judicial en aquesta tercera part de la Tabacalera que s'està negociant amb la Conselleria de Justícia, amb la Lourdes Ciuró i l'Eusebi Campdepadrós, sembla que sigui el projecte que ara mateix pugui estar més ben encaminat i que pugui ser, se li pugui donar la sortida amb 1 o 2 anys vista, com a mínim la decisió, prendre-la ja. I la resposta de l'alcalde a la teva pregunta sobre el tema del quiosc de la plaça Imperial? Vaja, m'ha donat la sensació que no hi ha ara mateix res a fer, més que la pregunta més que en el quiosc en si, en el negoci actual, és mantenir la caseta i poder treure a concurs un altre negoci, perquè està clar que la concessió acaba el 8 d'octubre, s'ha de treure a concurs, fa 54 anys que és del mateix propietari i és obvi que s'ha de treure a concurs, però, en fi, acusava el diari de fer-ho amb una campanya. Tampoc s'obliga a la gent que fa articles que escrigui segons què, ho fan lliurement, i queda 2 mesos de marge perquè acabin les obres. L'1 de desembre han d'estar recepcionades aquestes obres del Carril Bici i sembla que es tanca la porta a la continuïtat del quiosc, de la caseta. Alguns apunts de l'entrevista i de l'actualitat política que avui hem compartit també amb l'Octavi Saumell després d'entrevistar l'alcalde de Tarragona, Pau Ricomà. Avui hem estrenat aquest format que esperem puguem repetir al llarg de diferents entrevistes en diferents moments d'aquesta temporada radiofònica del Bon Dia Tarragona. Octavi Saumell, company del Diari Tarragona, moltes gràcies. A tu. Bon dilluns, bona setmana i que vagi molt bé. Igualment. Gràcies a l'Octavi Saumell, com deien, estrenant aquest format del Bon Dia Tarragona, aquí a la sintonia de Ràdio Ciutat de Tarragona en aquest matí de dilluns, entrevistant i repassant l'actualitat de la ciutat amb l'alcalde Pau Ricomà.